Reciclaria més si algú en recollís la brossa a la porta de casa? Aquesta és la base del plantejament del sistema de recollida de residus porta a porta. Aquest model es fonamenta en el fet que els posseïdors de residus, com ciutadans o comerços, separessin els diferents tipus de residus en origen, però en comptes de dipositar-los en un dels contenidors de la via pública, aquests són recollits directament a la porta de casa. Durant el Consell de Medi Ambient i Sostenibilitat celebrat a Cardedeu, la regidora de Medi Ambient ha presentat el Pla de Viabilitat per la implantació del model porta a porta del municipi, amb l'objectiu d'arribar a l'ideal de residu zero. Cardedeu porta a hores d'ara 5 anys estancat en la xifra del 40% de reciclatge. Les directrius europees i catalanes exigeixen, però, que aquesta xifra sigui del 60% abans del 2020. Clar, ara mateix això, tenim un estudi d'una mica, un mapa de on hauríem d'anar, quina estratègia podríem seguir, en aquest cas l'estratègia del porta a porta, que sabem que és l'únic sistema que ens aportaria cap aquí. Ara convindria veure doncs, quina fórmula emprendríem per desenvolupar això, ja fos externalitzada, fos municipalitzada o fos seguint amb el Consorci de Residus del Vallès Oriental, que és amb qui tenim la recollida de residus a dia d'avui. I, com deia, també hauria de ser una qüestió que hem compartit amb els companys regidors de l'oposició que convindria que fos una qüestió de poble, per tant, a llarg termini i, per tant, amb un consens ampli i que no només fos un projecte d'aquest govern que més o menys valentia emprengués cap aquí. L'experiència dels municipis que han implantat la recollida selectiva porta a porta ha constatat resultats importants en la reducció dels residus, del voltant d'un 15% menys per persona. Entre els inconvenients, però, està el fet que aquest tipus de recollida implica la intervenció de l'Ajuntament i que el cost augmenta al voltant d'un 20% més respecte als tradicionals contenidors. D'altra banda, i atenent a les exigències que marca la directiva i els possibles cànons en cas de no complir-les, l'estudi presentat al Consell defensa que econòmicament el sistema porta a porta és més rentable que l'actual. Ja no per descomacada que poguessin rebre...